Som al Coll del Bruch. Avui hem vingut a fer una excursió que hem tret de l'intrincat món d'internet i bueno, creiem que estarà bé, és un itinerari circular d'uns 14 quilòmetres i bé, passa per alguns llocs singulars i en el fons crec que valdrà la pena. Avui som 5 per... En som 5 a fer l'excursió. 5 persones no, eh? No, bueno, 4 Pablo, persones... el Rafel, jo i l'Albert. També ha vingut la cinquena persona, és aquest xicot d'aquí baix, que és el Ras. Que és un tros de gos, però segons diu l'Albert, és molt bon minyó. És veritat això, Ras? Mossega poc, mossega poc. Del Coll del Bruch iniciem el nostre recorregut en sentit horari. Inicialment ens dirigirem cap a la Palma de Can Solà. A continuació anem a creuar l'autopista i a través de l'àrea de servei retrobarem la pista que ens apropa primer a Sant Miquel de Vilaclara i al pont Foradat. A continuació i a través de bonics boscos arribarem a la Font del Ferro. Seguidament, una curta marrada d'anar i tornar ens permetrà fer una visita a les coves de Can Llucià. Remuntant pel vessant oposat, a continuació el camí ens farà passar per la Balma de Can Soteres. Finalment, només ens quedarà arribar de nou al Coll del Bruch. Sempre anirem per ferestecs raconades boscoses. Decía, el que decía, esos son unos que juegan por Cornillas. Sí, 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 no, no. El tenía no, mala nos tienen manía, pero bueno. El monestir. Sant Miquel de Vallclara. En ruïnes. Thank you.
ni un rovelló, eh? Thank you.